Hola, què tal? Bona tarda. Els Mossos d'Esquadra han atorgat 211 distincions en la celebració del Dia de les Esquadres que s'ha fet a Terrassa. Els grans reptes del cos policial passen per la delinqüència organitzada, l'adaptació a les noves demandes de futur i l'amenaça jihadista. Els comandaments de Mossos han destacat la disminució de la delinqüència i dels accidents de trànsit mortals en el darrer any a la nostra ciutat. Ho expliquem després de conèixer el més destacat d'avui divendres. Ho fem en el següent sumari. Les obres de perllongament dels ferrocarrils comportaran el tall del servei de combois entre les Fonts i Terrassa Rambla tot el cap de setmana. Es disposarà d'un servei d'autobús substitutori. El Banc de Sang inicia una campanya per reforçar les donacions per Sant Jordi. Tothom que doni sang dimarts o dimecres rebrà de regal un llibre i qui ho faci dijous 23 una rosa. El Terrassa visita el difícil camp del Vilafranca. Els de David Pirri volen continuar en les places de play-off descents. Són Baixa, Guillem i Casasalles i Matamala és dubte. Terrassa ha acollit un any més la celebració del Dia de les Esquadres de la Regió Policial Metropolitana Nord. A banda de lliurar distincions i de parlar dels reptes presents i futurs, durant l'acte també s'ha destacat la disminució de la delinqüència i dels accidents de trànsit mortals. El Centre Cultural ha acollit aquest dijous la celebració del Dia de les Esquadres de la Regió Policial Metropolitana Nord. El comissari Joan Figuera ha iniciat la seva intervenció dedicant unes paraules al caporal que va perdre la vida al gener com a conseqüència d'un atropellament. El cap de la Regió Policial Metropolitana Nord ha informat sobre els grans reptes del cos, que passen ara per la delinqüència organitzada, l'adaptació a les noves demandes de futur i, en primer lloc, l'amenaça jihadista. Nosaltres, els policies, hem d'afrontar aquesta amenaça des d'una doble vessant. Primer, donar protecció i fer front a totes les contingències que es vagin produint a la nostra societat, fent compatible la lluita contra el radicalisme amb el respecte i la no criminalització a la religió musulmana. Segon, creant una consciència d'autoprotecció dels policies que a la vegada permeti conviure i compatibilitzar la nostra feina amb la nostra vida familiar i social. Els responsables dels Mossos d'Esquadra han destacat la disminució tant de la delinqüència com dels accidents de trànsit mortals que s'ha produït en l'últim any. En definitiva, una gran feina amb uns bons resultats, la qual cosa demostra el grau d'implicació i professionalitat de les nostres mosses i mossos i que ens esperonen a continuar en aquest camí amb nous reptes i compromisos. Per la seva banda, l'alcalde de Terrassa ha agraït la tasca dels cossos policials en la desarticulació d'una cèdula jihadista la darrera setmana. La nostra seguretat està en bones mans, en mans d'una bona policia, la policia de Catalunya, i ho vull dir, i ho vull agrair públicament, al mateix temps que també agraeixo tot el conjunt de la feina, molt més quotidiana, molt menys espectacular, que fan els Mossos i les Mosses d'Esquadra al costat de la policia municipal i de la policia nacional a la nostra ciutat. Una feina constant, una feina pacient, que va donant els seus fruits. La celebració del Dia de les Esquadres ha servit per atorgar 211 felicitacions per actuacions meritòries de membres dels Mossos d'Esquadra, d'altres cossos policials i de la societat civil. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha assistit aquest dijous a la nit al sopar en agraïment als voluntaris forestals de Terrassa. Aquest acte es fa en homenatge a les persones que han col·laborat en les tasques de vigilància forestal de la campanya de prevenció d'incendis a Terrassa durant l'estiu de 2014. El sopar s'ha fet al restaurant Novadis del passeig del Comte d'Ègara. A Ballart l'han acompanyat el tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Alfredo Vega, i la regidora de Medi Ambient i Sostenibilitat, Eva Herrero. Les obres de perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat comportaran el tall dels combois aquest dissabte i diumenge. En concret, les tasques d'instal·lació de serveis a l'interior del túnel requeriran el tall de la circulació de trens entre les estacions de les Fonts i Terrassa Rambla, tot el cap de setmana. Es disposarà d'un servei d'autobús substitutori.
Les obres de perllongament de la línia de ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa comportaran afectacions al servei dissabte i diumenge 18 i 19 d'abril entre les estacions de Les Fonts i Terrassa Rambla. En concret, les tasques de diverses instal·lacions a l'interior del túnel, alimentació elèctrica i fibra òptica, entre altres, requeriran el tall de la circulació de convois entre aquestes estacions entre primera hora de dissabte i final de servei de diumenge. Per a facilitar la mobilitat als usuaris, es disposarà d'un servei d'autobús substitutori entre les estacions afectades amb el mateix horari que el tren. La parada del bus a Les Fonts s'ubicarà al passeig de Lola Anglada i la de Terrassa davant l'estació a la Rambla en sentit Barcelona. El servei de tren entre Barcelona i Les Fonts i a l'inrevés es mantindrà. El perllongament dels ferrocarrils a Terrassa, que comprèn l'execució de 4,5 km de línia i 3 noves estacions, es troba en la recta final d'execució. La infraestructura, la via i la catenària van finalitzar fa un any. Els treballs d'arquitectura de les estacions i el dipòsit de tren estan pràcticament enllestits. Es preveu que el metro del Vallès, el nou tram ferroviari, entri en funcionament aquest estiu. I ara us parlem del conveni per fomentar l'ús del català entre els emprenedors i els comerciants. El Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí han signat un acord de col·laboració amb la xarxa emprenedora de Terrassa i Connect Terrassa. L'acord té una durada de 3 anys. Amb aquesta signatura es formalitza un procés de col·laboració que ja fa temps que es va iniciar entre el Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí, la xarxa emprenedora de Terrassa i Connect Terrassa. El conveni, ratificat per a 3 anys, estableix que el centre posarà a l'abast d'aquestes dues entitats els seus serveis. L'objectiu és facilitar el coneixement i l'ús de la llengua catalana. I el fet que el català ja s'incorpori en els primers mesos de creació d'aquest tipus de xarxa és important. I és més important perquè ens reivindiquem en dos àmbits, amb la llengua i amb el moviment econòmic propi del país. Hem pogut constatar que tots compartim aquesta idea, que el català és un mercat d'oportunitats, que representa un bon nombre de consumidors, que atendre correctament aquests consumidors en català i acostant-nos-hi, segur que és una millora de qualitat. El dia 27 de novembre ens vam donar d'alta oficialment a Terrassa, que va ser quan ens hem contactat amb el Centre de Normalització Lingüística i ens estan ajudant molt amb els fulletons, amb tot el que sigui relacionat amb el català. D'aplicar la filosofia de la col·laboració per aconseguir avenços més importants. En aquest aspecte, un exemple clar és la col·laboració que fem ara. Totes les parts han expressat que el document canviarà en funció de les necessitats. I us parlem a tot seguit d'una nova campanya de donació de sang per Sant Jordi, regals de llibres i roses pels donants que participin des de dimarts de la setmana que ve. La campanya busca incrementar les reserves. Com és habitual per Sant Jordi, el Banc de Sang inicia una campanya per reforçar les donacions la propera setmana. Tothom que doni sang dimarts 21 o dimecres 22 rebrà de regal un llibre i qui ho faci dijous 23, dia de Sant Jordi, una rosa. Des de l'any passat, aquesta campanya compta amb la col·laboració de la BCT Xarxa, que fa difusió a les 6 biblioteques de la ciutat. És una campanya que el que intenta és buscar gent, més gent perquè vingui a fer donació de sang, i implicar una miqueta més a la ciutadania i fer al final una festa, no?, de la donació. Llavors és veritat que ja és coneguda com a tal campanya, però aquest any té com a cosa especial que ja es va començar l'any passat, de que rep la col·laboració de la xarxa de biblioteques públiques d'aquí Terrassa. Això a nosaltres ens ha agradat molt, ens ha anat molt bé i fins i tot podem dir que durant aquest any, des de la seva col·laboració, hem trobat que hi ha hagut un petit augment de donants. Col·laborem amb la difusió, senzillament. Pengem els cartells, fem tuits, fem des de les xarxes socials, des del web, alguna recomanació de llibres vinculat amb la donació de sang, i col·laborem en la sensibilització de la gent, del públic, perquè es faci donant. Comptant que per les biblioteques la mitjana diària de gent que hi entra és 3.000, 3.500 persones, doncs si veuen el cartell unes quantes i aquestes quantes es sensibilitzen i poden incrementar els donants de sang, doncs aquesta és la nostra col·laboració. Les reserves del Banc de Sang estan ara fluixes, però sense arribar a nivells de màxima alerta. Tot i així, es necessiten unes 40 donacions diàries i en reben entre 25 i 30.
La campanya de Sant Jordi ha de servir per incrementar aquestes reserves. Precisament aquest divendres, alumnes de quart de l'escola Bisbat d'Egre conviden els vianants que passen per davant de la Mútua a donar sang i els regalen un pin fet per ells. Fa unes setmanes, personal del Banc de Sang els van explicar a classe la importància de donar sang per ajudar les persones que en necessiten. El Banc de Sang és obert de dilluns a divendres de 9 del matí a 8 de la tarda. Aquest divendres al matí, Miquel Samper, candidat per Convergència i Unió a l'alcaldia de Terrassa, ha visitat el barri de Canangboada. Samper ha estat acompanyat d'altres membres del grup municipal de Convergència i Unió a Terrassa, com ara la portaveu Mariona Vigués. La visita, emmarcada en la campanya Samper Barri per Barri, ha començat a la plaça Lluís Companys, cantonada amb carrer Hispanitat, per continuar per d'altres punts del barri, com ara el Casal Cívic. L'alcaldable convergent ha pogut parlar amb diversos ciutadans que passejaven i també amb alguns comerciants de la zona amb l'objectiu de recollir propostes i suggeriments per elaborar el seu programa electoral. I més política, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa proposa canvis estructurals per rescatar aquelles persones o col·lectius que es troben en una situació d'emergència social. La formació política recorda que 31.000 persones van ser ateses l'any passat pels serveis socials a la nostra ciutat, un 14% de la població i el doble que 7 anys abans. La coalició Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ha encetat una nova campanya informativa, Rescat Social, per explicar la situació d'emergència social que viu Terrassa, Catalunya i Espanya i per promoure canvis estructurals que la reverteixin. Proponemos que se pueden tomar 10 medidas inmediatas para poder atender las necesidades de la población. Se puede hacer una actuación inmediata de nueva ocupación a un nuevo tipo de economía, creando puestos de trabajo y estables. Es importantísimo hacer un plan de choque con dinero público para generar, para estimular la economía. Es importantísimo, como están planteando los sindicatos, que haya una revalorización de los salarios, porque eso hará que la gente tenga poder adquisitivo y por lo tanto se estimule la economía y en consecuencia las arcas del Estado tengan dinero para hacer políticas sociales. Y evidentemente el hacer hincapié en el tema de la campaña de la renta garantida. Aseguren que des dels municipis on tenen força de govern han ofert resistència a les retallades d'altres administracions i han ajudat a contenir l'emergència social implementant partides pressupostàries. Així recorden que 31.000 terrassencs i terrassenques han estat atesos el 2014 pels serveis socials, un 14% de la població i el doble que el 2007. Ara, però, des de la coalició diuen que cal passar de la contenció a l'acció. I aquestes propostes també no situen actuar amb la contenció, actuar amb donar resposta a lo bàsic, sinó que estan situant mesures molt més estructurals, mesures molt més de transformació per aconseguir això, per aconseguir dignitat, per aconseguir drets i per aconseguir també aspectes de democràcia i, per tant, d'una Catalunya, d'un país, d'una ciutat molt més neta. La campanya de rescat social es promou simultàniament a les principals localitats de Catalunya dins de l'anomenat Divendres Roig. I ara els esports. El Terrassa Futbol Club no vol despenjar-se del quart lloc de la classificació a la tercera divisió. Aquest diumenge visita el camp del Vilafranca, un equip, el vilafranquí, que porta 5 victòries consecutives a les darreres jornades, és a dir, que no coneix la derrota. Per aquest partit, el Terrassa tindrà les baixes de Guillem i Casasalles per lesió. És dubte Matamala. El Terrassa visita aquest diumenge el Vilafranca. Serà la primera de les 5 finals per al conjunt de David Pirri, que depèn de si mateix per disputar el play-off d'ascens. Una quarta posició molt preuada, ja que entre els agarencs i el Rubí, setè classificat, només hi ha 2 punts de diferència. Tot i això, són molts els equips que no han dit la seva última paraula per optar encara a la promoció. Un d'ells és el mateix Vilafranca, que amb 47 punts encara no està descartat del tot. 5 punts els separen del Terrassa. A més, els vilafranquins arriben en un gran moment de forma aquesta recta final de temporada. No coneixen la derrota en els últims 5 partits, amb un balanç de 3 victòries i 2 empats.
Dimecres van derrotar a domicili el Cué, al Vilassar de Mar, per 1-2. El tècnic del Terrassa adverteix del perill que envolta l'enfrontament de diumenge. Queda la primera, que és el domingo, i luego ya iremos a por la segunda. Pero de aquí pensar en la quinta nos vamos a volver loco. Vamos a por la primera, que es Vilafranca. Es un buen equipo, con un muy buen entrenador, y nos pone las cosas difíciles. O sea que vamos a por la primera, vamos a ir a por ello. Yo tengo ganas de no salir de esas posiciones y disfrutar con ellos, o la posibilidad de disfrutar con ellos un playoff. Per al desplaçament a Vilafranca, David Pirri té les baixes de Casasayas i Guillem, que es perden el que queda de temporada per lesió. Tampoc hi serà Juli, sancionat. L'únic dubte seriós és el de Roger Matamala, amb problemes musculars. El partit, que serà dirigit per Juan Manuel Martín Varas, començarà a les 12 del migdia i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Precisament en el partit d'ahir, tal com hem informat, es va lesionar Guillem Ramon, el partit que es va jugar dimecres. A lateral dret del Terrassa, després de les primeres proves mèdiques a les que s'ha sotmès, podria tenir el menisc extern trencat, segons ha informat el club agarenc. Dilluns, Guillem passarà més proves per confirmar l'abast de la lesió, que, de ser així, significaria el comiat a la temporada. Així, doncs, seria el segon contratemps per a David Pirri, ja que el migcampista Josep Casasayas també es perd la resta de partits per trencament d'un dit del peu. Juli, que va substituir Guillem, també serà baixa per al partit de diumenge contra el Vilafranca per sanció. Transcendental, penúltima jornada per a Club Deportiu Terrassa i Egara i Atlètic Femenins en hoquei herba. El conjunt de les Pedritxes necessita una carambola per salvar-se, guanyar l'Egara i que el Taburiente perdi a Sant Cugat. En categoria femenina, l'Egara busca un triomf per assegurar-se el play-off i l'Atlètic per no baixar. Aquest diumenge es disputa una transcendental penúltima jornada per als equips agarencs de la Divisió d'Honor. En l'apartat masculí, el Club Deportiu Terrassa buscarà esgotar les seves opcions per salvar la categoria en el darrer partit. Els de Quique Suárez reben el Club Egara. Només els val la victòria, però no depenen d'ells mateixos. Han d'esperar que el Taburiente perdi també el camp del Júnior. Si no es produeix aquesta carambola, el conjunt de les Pedritxes ja serà equip de la Divisió d'Honor B. L'Egara, tercer, no ho posarà fàcil. Ja fa setmanes que està classificat per al play-off, però els de Patricio Quinan busquen treure el Club de Campo de la segona posició. Tots dos equips estan empatats a 25 punts. L'Atlètic, amb 23, és quart i vol un triomf a Can Sales davant del Complutense, que no s'hi juga res, per apropar-se a ratllats i madrilenys. En categoria femenina, tant Egara com Atlètic necessiten els dos punts per apropar-se als seus objectius. Les del Pla de Bonaire, quartes i ocupant l'última plaça del play-off amb 20 punts, reben el seu immediat perseguidor, el Taburiente, que en té 19. Un triomf del conjunt d'Adrian Locke l'asseguraria aquest quart lloc si el San Pablo Valdeluz, sisè i amb només dos punts menys que les agarenques, no guanyen el polo. Més dramàtica serà encara aquesta jornada per l'Atlètic, que visita el Tenis a Santander. Els dos equips tenen 8 punts, però són les càntabres les que ocupen plaça de descens pel gol a Beraix. L'equip d'Oriol Fèlix ha de puntuar com a mínim per jugar-s'ho tot en la darrera jornada i així no acomiadar-se de la màxima categoria abans d'hora. Doncs quan acabi la Lliga, el centre d'atenció de l'esport de les TIC seran les seleccions espanyoles absolutes que han de buscar el bitllet per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro a les semifinals de la World League. L'equip masculí a Buenos Aires i el femení a València. Dimecres es va fer a Madrid la presentació de la competició femenina que tindrà lloc del 10 al 21 de juny. Durant aquest acte, la jugadora del Club Egara, Glòria Comerma, va rebre la insígnia d'or de la Federació Espanyola per haver superat als 100 partits internacionals. La grenca va analitzar el potent grup en el que està Espanya, enquadrada en el grup A conjuntament amb Argentina, Xina, Gran Bretanya i Canadà. Yo creo que aparte de Argentina, después está China y Inglaterra, ¿no? Que, bueno, Gran Bretaña, perdón, que bueno, son siempre selecciones fuertes y nos van a hacer seguro que un partido muy difícil, pero creo que son más asequibles a día de hoy que Argentina, que a lo mejor está un paso por arriba de la mayoría de selecciones también. Es un grupo difícil, es lo que tiene el preolímpico, ¿no? Que todos los equipos al final son fuertes. Está Argentina, que es una de las mejores del mundo. Pero yo creo que después, aparte de Argentina, creo que todos los rivales a día de hoy son asequibles, o eso espero en dos meses. Y bueno, será difícil, pero es posible.
La cursa de Vallparadís escalfa motors. Es disputarà el 3 de maig pròxim. A banda de l'aspecte purament esportiu, la prova té també una vessant solidària. Les inscripcions estan ja obertes. El proper diumenge 3 de maig es disputarà la quarta edició de la cursa de Vallparadís. És una prova que ha anat creixent any rere any i que s'ha consolidat en el calendari atlètic terrassenc. Un dels objectius de la Unió Atlètica Terrassa, que és qui l'organitza, és superar els 400 participants de l'any passat. La cursa de Vallparadís està integrada, de fet, per quatre curses, dues d'infantils, de 800 i 400 metres, una de 5 quilòmetres i la cursa gran, el recorregut de la qual l'any passat es va ampliar a 10 quilòmetres. Les distàncies, però, aquí són poc indicatives de la duresa de la prova, donada l'exigència d'un traçat amb molt pendent, sortida i arribada a les pistes de Can Jofresa, fent un recorregut pel parc urbà ple de desnivells. És una cursa, per ser 10 quilòmetres i urbana, molt dura, ja que recorre el parc de Vallparadís de punta a punta, i si bueno, la majoria de gent que ja circula i corre de tant en tant pel parc, sabeu que és tot pujada-baixada, pujada-baixada, i per tant és una cursa que vam primar més el circuit i l'originalitat del circuit que no el fet de que es pogués fer una marca atractiva. La cursa de Vallparadís també té una vessant solidària. Abans de les quatre proves hi haurà una cursa de prodis amb corredors de l'entitat. La cursa d'adults val 12 euros si es té xip i 14 si no se'n té. Amb els diners recaptats s'ajudarà a la UAT a pagar els entrenadors i les despeses de l'entitat. Un cop acabada la cursa es publicaran tots els comptes com a acte de transparència. Les inscripcions estan obertes a la web de la Unió Atlètica Terrassa. Aquesta setmana ha arrencat a les instal·lacions del Club Egara la primera edició del Gran Slam, competició que forma part del circuit català de pàdel. El torneig es divideix per categories, des de primera fins a quarta masculina i des de primera fins a tercera femenina. Un campionat, doncs, adreçat a jugadors i jugadores amateurs i professionals de tots els nivells. El Gran Slam, que finalitzarà diumenge, lliurarà fins a 3.500 euros en premis. Una mostra més de l'aposta de la Gara pel pàdel, tant de base com de primer nivell. Arriba la cinquena edició de la Culturassa, la gran festa de la cultura popular. La Culturassa té el seu plat fort aquest dissabte a la nostra ciutat a partir de 2:15 del matí a la plaça Vella, amb l'inici de la cercavila que recorrerà el centre de la ciutat per acabar al Parc de Sant Jordi. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dijous a la tarda una taula rodona com a activitat prèvia de la cinquena edició de la Culturassa, la festa de la cultura popular que tindrà el seu dia central aquest dissabte. Organitzada per l'Associació de Mestres Alexandre Galí i coincidint amb els tallers que Bastoners i Minyons fan a diverses escoles i instituts de la ciutat, s'ha pogut seguir el debat titulat «Ens ho passem bé i aprenem amb la cultura popular». Han participat a la taula rodona el pedagog Joan Soler, la mestra Teresa García, l'activista Marc Galí, l'estudiós Jean Grau i el president de la Coordinadora de Grups de Cultura Popular i Tradicional de Terrassa, Manel Tomàs. Ha moderat el debat Teresa Ciurana, presidenta de l'Associació de Mestres Alexandre Galí. La cinquena edició de la Culturassa té el seu plat fort aquest dissabte a partir de 2:15 del matí a la plaça Vella amb l'inici de la cercavila, que recorrerà al centre de la ciutat per acabar al Parc de Sant Jordi. Posteriorment, entre les 11 del matí i 8:45 del vespre, es farà al Parc de Sant Jordi una fira d'entitats, tallers, actuacions i un dinar popular. A les 6 de la tarda està prevista l'actuació dels castellers de Terrassa i de Minyons. Els comerciants de Can Anglada aposten per la continuïtat de la Fira de l'Oliva després de l'èxit de la seva primera edició celebrada aquest passat dissabte. L'entitat en fa una lectura positiva tant pel que fa al retorn comercial i al seu potencial al barri com social pel dinamisme veïnal que s'hi va poder veure. L'Associació de Comerciants de Can Anglada, el TOM, fa un balanç molt positiu de la Fira de l'Oliva de Terrassa celebrada el passat dissabte 11 d'abril. L'entitat en fa una lectura positiva tant pel que fa al retorn comercial i al seu potencial al barri com social, pel dinamisme veïnal que s'ha pogut veure. Per aquest motiu, els responsables de l'associació es mostren convençuts que la fira tindrà continuïtat. La primera Fira de l'Oliva de Terrassa ha comptat amb la participació de 18 entitats. Al llarg dels carrers Sant Tomàs, Sant Cosme i la plaça de Can Anglada s'han instal·lat 14 parades de venda d'oli, olives i productes derivats. Pel que fa a les vendes aconseguides al llarg de la jornada, destaquen 600 litres d'oli i més de 150 quilos d'embotits.
Al marge de l'activitat comercial, s'han desenvolupat altres iniciatives com la Ruta de la Tapa, en la que han participat 21 establiments de restauració, que han servit unes 3.200 tapes a un preu de 2,50 €. I els actes adreçats als infants han comptat amb la participació de 550 nens i nenes. D'altra banda, els responsables de la Fundació Prodis han aprofitat la celebració de la fira per recaptar diners per finançar la nova furgoneta de l'entitat i han aconseguit 3.500 €. El grup terrassenc Sense Sal presenta avui divendres el seu darrer treball, Algun lloc al món. Ho farà al Tradicionarios de Barcelona. La formació de pop folk tocarà els nous temes de l'últim disc, però també repassarà alguns dels seus èxits. El grup musical Sense Sal presenta el seu nou disc, Algun lloc al món, aquest divendres, a partir de les 10 de la nit, al Centre Artesà Tradicionarios, a Gràcia. Els terrassencs mostraran en directe els 10 nous temes que composen aquest darrer treball i també faran un repàs a algunes de les cançons que ja s'han convertit en autèntics èxits. Aquest és el tercer disc del Sense Sal després d'estrenar-se amb Tardes de Sol i Préssecs i el segon treball, El mur encara és alt. En algun lloc al món, tot i no perdre l'essència musical pop-folk que els caracteritza, és el seu disc més mestís, amb una barreja de músiques de tot el món i amb referències a la música electrònica o a la música llatina, entre d'altres. Tot amb el segell inconfusible del Sense Sal. Amb el concert d'aquest divendres a Barcelona, el grup dona el tret de sortida a una nova temporada de directes que aquest any comptarà amb col·laboració en sorpresa de músics externs a la banda. El preu de l'entrada al Tradicionarios és de 10 €, 7 en venda anticipada. I molta sort al nostre company Pep Tormos, que és integrant de la banda Sense Sal. I continuen les visites que algunes de les escoles i centres educatius de Terrassa fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Es tracta d'una activitat que està contemplada en el programa del present curs dels Serveis d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa. Aquestes visites es van iniciar el passat mes de novembre. Aquesta setmana els hi ha tocat el torn als alumnes de l'Escola d'Educació Especial Fàtima, els que han pogut viure i conèixer de primera mà les nostres instal·lacions i de com es fa un programa de televisió o de ràdio. Doncs bé, amb aquestes imatges arriba ja el moment de tancar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos i desitjar-los, sobretot, que passin molt bona tarda de divendres i molt bon cap de setmana.